Com influeixen les xarxes socials a l'hora de fer turisme? Quin paper tenen les apps en aquest sector? Aquestes i d'altres qüestions es debaten durant dos dies a la primera edició del Fòrum Turístic, que se celebra al CaixaForum. L'objectiu d'aquesta trobada dirigida a professionals és enfortir el sector turístic a través de les últimes solucions TIC. Les tecnologies en aquests moments doncs, les necessitem per fer aquest sector més competitiu, per fer aquest sector que continuï punta d'innovació i per tant veure com aquestes tecnologies impacten amb el sector turístic per fer-lo, com us deia, per una banda més competitiu com a sector, que generi més riquesa, i per altra banda que això generi més benestar a la nostra ciutat. De la mà d'empreses líders del sector es donaran a conèixer les últimes solucions tecnològiques pel turista, com ara la realitat augmentada o el turisme accessible gràcies a la intel·ligència artificial. L'experiència d'emprenedors i dels seus casos d'èxit també ocupen un lloc destacat en la programació d'unes jornades que pretenen posar al dia sobre uns mercats que estan en constant creixement.